Benvinguts a aquesta tertúlia de divendres 1 de juny, tertúlia 249 de la temporada. El Congrés dels Diputats ha aprovat la moció de censura contra el president del govern, Mariano Rajoy, amb 179 vots a favor, 169 en contra i una abstenció. Pedro Sánchez s'ha convertit en el setè president del govern de la democràcia. Es tracta de la primera moció de censura que surt endavant en democràcia després de les tres presentades en els darrers 40 anys contra Suárez, González i la primera que va afrontar Rajoy l'any passat i va tenir com a candidat el líder de Podemos. Tercer president socialista en democràcia, González, Rodríguez Zapatero i Sánchez. Hi haurà canvis? Ho anirem veient. Obrim la barra lliure. Avui ens acompanya el doctor Armand Rotllán. Benvingut. El doctor Armand Rotllán ha fet un llibre que es titula Topografia mèdica de Talamanca, una obra inèdita del metge Anicet Gresa de Mirambell, que m'imagino girarà al voltant de com eren les malalties i com vivien fa uns quants anys, no només les malalties, sinó aquests metges que també han estat molt en aquests pobles, com ho han fet i com ho han organitzat. Va fer la presentació fa uns dies i vam quedar amb el doctor que vindria. Gràcies per ser aquí. Benvingut. Félix Salido, benvingut. Jordi Martínez, benvingut. Gràcies a tots dos per ser aquí. Estàvem parlant amb el Jordi, que escolta, amb Igualada què? Que us ho quedeu tot o què passa? Amb Igualada, dos conselleres, que no havia sigut a la història, no havia passat mai. Home, realment és un orgull. I tant. És important. Sí, sí, una de PDeCAT i una d'Esquerra Republicana. Sí, sí, tenim dels dos. Alba Vergés d'Esquerra i la Maria Àngel Chacón del PDeCAT. I bé, a veure com aniran les coses en aquest nou govern. De moment han dit que, bé, l'antic govern espanyol van dir que no hi posarien cap pega. Ara veurem què farà el nou govern de Pedro Sánchez, que, vaja, tothom ha quedat sorprès, perquè tothom el que es pensava és que Mariano Rajoy el que faria és dimitir, la qual cosa vol dir que entraria algú del seu partit i que aleshores no canviarien massa les tornes. El fet ha estat que si PDeCAT i Esquerra Republicana recolzen una moció d'aquestes característiques és perquè deuen haver pactat, m'imagino, jo no hi he sigut, però deuen haver pactat tema 155 i m'imagino que alguna cosa, encara que sigui dels jutges el tema, però m'imagino que també els presos polítics aquí hi haurà alguna cosa a dir a fer. Ho anirem veient aquests propers dies. Es mou molt la cadira de molta gent, alguns ja s'han quedat sense cadira també, i veurem què passa. Tu com ho veus, Fèlix? A veure, no podem perdre de vista que el primer que passa és que això es produeix per una sentència. No és perquè ara de cop i volta el Pedro Sánchez ens caigui bé, no ens caigui bé. Tot això avaluem de què surt. Surt que hagués estat una verdadera vergonya que una vegada més, perquè ja ens ha passat moltes vegades, haguéssim pogut permetre que un partit en el qual ja està no acusat, no imputat, ja està condemnat per corrupte, i la seva gent ja està condemnada per corrupte, una darrere l'altra, i els que vindran, més de 223 casos a tota Espanya de corrupció oberta en aquests moments. Repeteixo, més de 223 casos, és que ens hi hem acostumat, perquè com que cada dia ens en foten un o altre, vol dir, 223 casos d'un partit que ha saquejat Espanya. Que ha saquejat Espanya. Per tant, no oblidem d'on ve això. I de la penúltima vergonya, que és que amb una persona que condemnada per 19 anys de presó, condemnada per 19 anys de presó, per ser la dona del Bárcenas i perquè no tibi de la manta, l'envien cap a casa, no la fan entrar, no en presó preventiva, en presó obligatòria, i de moment la deixen a casa amb 200.000 eurets de fiança. Aquest és el país que aquests del PP ens han portat. I el país de l'enfrontament. I el país de la por ellos. A veure, i després els de Ciudadanos adelantant-los per la dreta tant com podran, no? Per tant, això no és perquè el Pedro Sánchez sigui més dialogant, no, això és perquè hi ha un partit que ja l'han condemnat per segona vegada, recordem que ja el van condemnar per la Caixa B, que van pagar les obres, és una altra condemna de la seu de Madrid. Però on s'ha vist 600.000 euros en B per pagar-se unes oficines? Això no és una cosa que hem dit, és una cosa que ja està aprovada, ja està sentenciada. Ara, no recordo la quantitat, però una altra vegada els han dit, oiga, este dinero lo tienen que devolver porque es fraudulento. Y ustedes han hecho campaña con esto. Además de su enriquecimiento personal, que es una altra història. Això entenent lo difícil i difícil que arriba a ser
demostrar les coses. Imagina't el que té que haver al darrere, que no es pot demostrar, com per exemple que en un paper posi M. Rajoy i ningú sàpiga qui és, perquè no es pot demostrar. I tants, eh? Com l'altre dia aquí la Cospedal deia no, és que este que se llama López de Hoyos o no sé com, se llama López de Hoyos però no és mi marido, mira quina casualitat. Hi ha un altre tio que es diu exactament igual que el seu marit però no és el seu marit. Vull dir que les coses són molt difícils de demostrar per arribar a una sentència. Imagineu-vos el que ha passat i no s'ha pogut demostrar. De lo que s'ha pogut demostrar, hi ha tios amb 30 i pico anys de presó, 19 anys de presó aquesta senyora, i aquesta senyora, que jo no tinc, no la conec, però després està condemnada, l'envien cap a casa, no la foten entrar en presó, no una presó provisional, ho dic per fer el comparatiu de lo que ens queixem nosaltres. No una presó provisional, és que ja està condemnada a 19 anys, que és presó sí o sí. I l'envien a casa per si acaso a l'altre no canti amb 200.000 hores de xances. Per tant, què és el que passarà? Home, mira, jo aquí moltes vegades he dit, hosti, quina llàstima que el PSC hagi desaparegut i que l'hagi fagocitat el PSOE. Perquè si el PSC d'Ernest Maragall, el PSC de tanta i tanta gent, de tanta i tanta gent que ha tingut que marxar d'aquest partit per no sentir-te posada amb el PSOE, la Marina Geli, el Castells, molta gent molt vàlida, històrica d'aquest partit, tingués encara pes en aquest partit i haguessin mantingut aquest esperit de catalanisme i no s'haguessin anat al 155 i a la por ellos, avui tindríem uns interlocutors allà fantàstics. I ara serà molt difícil que la gent que per aguantar-li la cadira amb el Pedro Sánchez durant un temps s'ha estat apuntant a la por ellos i a l'unionistes i fins i tot que és que fa quatre dies deien que havia, el Pedro Sánchez fa quatre dies deia que havien de modificar les lleis perquè no eren prou dures per castigar-nos a el que havien fet que estava... Escolti, bueno, ara com canviaran aquesta gent de discurs? És impossible. Si tinguéssim un PSC potent, un PSC històric, el PSC que havia lluitat per aquest catalanisme polític moderat, eh? Però aquest catalanisme polític, ara tindríem un interlocutor a la balança que els hi podria explicar molt bé. Tenim un Iceta que s'ha apuntat al 155, que s'ha apuntat a que no són presos polítics, que s'ha apuntat a la por ellos, i serà molt difícil canviar-ho. Ara bé, dit això, sigui quin sigui el partit, sigui quin sigui el país, sigui quin sigui l'escenari, que un partit de corruptes, demostrat i condemnat la part del poder, sempre és bo. Abans de començar a parlar amb el doctor, tenim el tema del bàsquet i del fòrum. Tu ets seguidor també del bàsquet? Sí, el vaig seguint. Avui és un dia important, molt important. Fa la feta, és el més important de la història, un dels més importants de la història. Portem molt temps treballant per arribar aquí i de fet, jo hi estava a casa i ho parlava amb la meva parella, no? Ostres, no sé el que passarà aquest cap de setmana, perquè després la pilota entra, no entra, tenim encara el cap de setmana que ve... Però hi hem treballat molt i arribar aquí no és fàcil. I arribar aquí no haguéssim arribat sols. I l'important és que arribem aquí amb un pavelló més eufòric que mai, amb una grada jove més motivada que mai, amb uns aficionats més entesos que mai i amb més ganes de bàsquet que mai, amb l'equip jugant un bàsquet molt il·lusionant i amb un espai de creixement. Jo vaig tenir la sort amb el Pressi, amb el Pepe Sáez, d'estar a Palència, no? Hi havia moments que perdíem de 10 i d'11 i no li vam perdre la cara al partit i al final vam acabar guanyant sobrats, amb una plantilla que s'ho creu, amb uns rols molt clars, amb uns líders molt clars, i això és el que podíem fer nosaltres, podíem arribar aquí, intentar portar el play-off final, intentar-ho portar en el millor dels escenaris, amb el camp a favor, se'ns han posat les coses molt bé, i si la gent ens acompanya i continuem mantenint aquest factor congost, doncs encara ajudarem més a l'equip, que és el que esperem, i bé, llavors falta que la pilota entri. Esperem que sí, esperem que sí. Segur que entrarà. és un dia clau i crec que aquí sí que els valors, a vegades aquestes emocions, és les que a vegades fan guanyar els partits, diguéssim, a vegades la il·lusió, les ganes, és les que fan que tiri endavant tot plegant, no? Jo crec que avui se'n sortirà el Manresa. Crec que ho necessita i crec que s'ho ha merescut. Però hi haurà cinquè partit o no hi haurà cinquè partit? Esperem que no. Esperem que no, que avui... Mira, la tornada de Palència... Perquè, clar, vam haver d'agafar el cotxe el divendres i anar cap allà, perquè nosaltres treballem, eh? I per tant, tant podíem tornar diumenge al dematí, com dissabte al dematí, i per tant, poder agafar el cotxe just l'endemà del partit amb la plantilla, que també a les 8 i ells venien a Mave,
però poder venir el dissabte a descansar a casa, amb la feina feta, amb aquest esperit guanyador i amb aquest esperit creixent, eh? I amb aquesta tranquil·litat de que ens toqués qui ens toqués, ho faríem molt bé. Doncs va ser... clar, quan ja esperes el cinquè partit, home, si fos això Hollywood, doncs diries, mira, fem el cinquè partit i el guanyem a l'últim segon amb una pilota que la tirem d'esquena i caient, no? Si pot ser, no fa falta que sigui Hollywood, i si podem parar-ho amb un 3-0, doncs estarem millor, molt contents tots plegats. I tant. I de fet, reconèixer que la ciutat, la comarca, el territori ha estat al costat, el pavelló ha fet molt goig, no només per l'assistència, sinó per la quantitat de suport. Nosaltres hi hem posat tots els mitjans que han estat a la nostra mà, un animador, tota la col·laboració amb la grada jove. Ostres, com mai el pavelló és el Congost, i el factor Congost s'ha de notar, i si arribem al cinquè partit això serà, vamos, una olla a pressió quasi bé impensable. Ojalà no hi arribem, però si hem d'arribar, arribarem d'aquí dos dimarts, arribarem amb el màxim de preparats i arribarem amb el màxim d'actuacions. Tenim una fanzona abans perquè la gent pugui baixar d'hora, perquè no es facin cues. Tenim tota una sèrie d'actes paral·lels muntats que farà que no només el xou sigui el partit, sinó que sigui tot el pavelló, tot l'escenari, un espectacle, que és el que pretenem convertir al nostre club, no? Serà avui a partir... Avui a les 9, a les 9 i diumenge a les 8. Recordeu que nosaltres tenim la transmissió a través de Ràdio Manresa, el 95.8, i que segur que mitja hora abans ja estarem allà començant a escalfar motors amb el Carles Joder, el Pep Vidal i tot l'equip. No et pots imaginar com pateix el Carles. Ja, sí que ho imagino. Banda, i la veritat és que la seva implicació és bestial, sí, bestial. Ho treballa molt i a més, jo crec que en aquell moment està molt content perquè veu que l'equip té continuïtat i que se li reconeix també la seva feina i que es compta amb ell, com no pot ser d'una altra manera. No? Per tant, no haguéssim arribat aquí sense gent com el Carles al darrere nostre, evidentment. Sí, sí. Tenim fòrum el dia 14 i, a més, el doctor Rullan està molt content perquè pel que passarà. Ara ens ho explicarà el Fèlix. Bé, ahir vam publicar... O sigui, és que ens agrada una miqueta complicar-nos la vida, eh? I per tant, el fòrum, que ja estem a la 25a edició, serà la 25a edició, no només serà per recollir fons per l'Hospital d'Oncologia d'Altaia, el qual vol dir que és una cosa que no havíem fet mai, que no és l'esperit, però que es va convertir en una necessitat, que ho farem a la sala Silenci, per tant, una sala innovadora que ens permet anar-nos movent amb espais i no fixar-nos en un lloc i fins i tot donar una part més d'espectacle, que hi haurà moltes coses especials fetes per aquest fòrum i que només es podran fer en aquest fòrum, perquè són edicions limitades i tal, ja ho anirem explicant. I per tant, això no és perquè ho haguem volgut fer nosaltres, que sí. De fet, això és gràcies en part a aquesta, o no, en part no, a aquesta casa, amb un sopar de presentació que va organitzar aquesta casa i que alguns ens vam comprometre a tirar endavant aquest escenari, no? Però quan hem posat en marxa això amb una voluntat de col·laborar, ens han començat a venir gent i idees al costat de jo vull fer això, jo puc fer això, jo hi faria això, jo hi faria això, i han fet que aquest fòrum serà completament diferent. Farem coses que no havíem fet mai, però no perquè nosaltres siguem molt imaginatius, perquè darrere hi ha un territori que ens està dient jo vull fer això, jo, com puc, i si poso això? Llavors, clar, anar encaixant totes aquestes voluntats farà que sigui molt especial, i com que el punt de transversal de tot el fòrum serà, evidentment, el món mèdic aquesta vegada, ahir ja vam publicar que el reconegut empresarial serà el doctor Garriga. El doctor Garriga, no només per la seva part de doctor eficient, sinó per la seva part de director mèdic, per la seva part de fundador de Rotary, de gran impulsor de Rotary, tots aquests escenaris paral·lels que ja ha tingut durant tant de temps, doncs era el moment perfecte i la persona perfecta per dintre d'un fòrum amb una transversalitat mèdica, fer-li aquest reconeixement empresarial, que no és un reconeixement, és un reconeixement més que empresarial a l'acció, a l'empenta, a la dinàmica, a la generació de sinergies del territori, i que estem molt contents doncs, de poder impulsar, que ahir ho vam publicar, perquè saps que fins a última hora esperem per si hi ha canvis i això, i bé, serà una cosa més a portar, i una de les medalles bones que ens pengem a vegades al fòrum, que es pugui fer aquests reconeixements. I tant que sí. Ramon Mingo, benvingut. Bon dia.
Us demano disculpes, però últimament arribo tard sempre. Ah, però jo em pensava que estaves parlant amb l'Albert Rivera, que t'estava dient alguna cosa. No, estava amb el Rajoy, amb el Sánchez, i m'he dit aquí, que cap problema, que tot això era una broma. I com que és una broma? Com que era una broma? Home, que som un país que ens falta humor, home. He vingut sobretot també una sòcia m'agrada dir-li felicitats per adelantar, perquè avui guanyarà la Manresa, segur. Per tant, endavant, i a més, jo crec que ha guanyat ja, perquè... més enllà de, com tu sempre dius, més enllà de que es pugi o no es pugi, jo crec que Manresa és un exemple a tot el país, no només al país de Catalunya, sinó a Espanya en general, és un exemple i crec que ja ha guanyat. Jo crec que ara el que sí que es mereix és l'última guinda de sobre el pastisset per... Estem empenyent. Bueno, jo reconec que jo últimament no empenyo gaire, però, bueno... Suposo que tothom empeny des de... D'on pot. D'allà on pot. Sí. Però jo pensava que venies alegre, content, perquè Pedro Sánchez serà president del govern. I... Mira, jo no vinc ni alegre ni content, i menys per temes de política. En tot cas, a vegades sí que m'enfado, perquè s'ha de tindre més serietat a l'hora de fer les coses, perquè darrere hi ha milions de persones, no? I totes les coses impliquen. A més, estem en una Unió Europea, que a més el que fem aquí afecta en un altre país, el que passa en un altre país afecta aquí, no? Això dona molt per parlar. No, doncs hem de parlar amb el doctor, eh? No, per això t'ho dic, que no, jo crec que és molt més interessant el que estem parlant avui que no pas lo de Sánchez, sí. Que a més ens esperen uns dies com a mínim interessants. Uh-huh. Jo crec que no està tot fet, crec que hi ha molta feina, i l'únic que espero és que, ja que aquest país començava, o semblava que començava amb tots els nostres problemes, aixecar una mica el vol, espero que no, que l'avió no tingui tornar a terra una altra vegada per tornar a agafar aire. Espero que... A veure què passa. Doctor Rotllant, ha escrit l'última vegada que va estar aquí a la tertúlia, parlàvem de Sant Ignasi de Loyola, i ara ens anem a parlar de la topografia mèdica de Talamanca, aquesta obra inèdita del metge Anicet Gresa de Mirambell. I primer, abans d'entrar en el llibre, és per què va decidir parlar sobre justament aquest personatge. Mira, les coses a vegades van com van. El món històric, a vegades busques coses, jo buscava coses del meu avi. El meu avi era constructor de carros de Navarcles, era una persona afiliada a Esquerra Republicana, la va fundar ell, i va estar represaliat durant la Guerra Civil, com molts d'ells, perquè eren persones d'esquerra, quan van entrar els nacionals, en fi, buscava coses del meu avi. Va aparèixer contemporàniament el doctor Gresa, un metge extraordinari, equivalència potser també canviant amb el doctor Garriga, una persona que també donaria per un llibre com aquest o més, perquè és una persona extraordinària, el Carles Garriga Parés, que també el vull felicitar des d'aquí, perquè a part de ser un emprenedor, el seu humanisme, la seva capacitat d'assistencial és únic. El seu mestratge també, que molts han rebut. Ha donat molts i ha ensenyat a moltes persones, a molts metges, és una institució. Per tant, felicitats per aquest reconeixement que heu fet, que s'ho mereix totalment la persona. Doncs em va sortir aquest metge de fa un segle que visitava Navarcles, dic, aquest home va aprendre, hem de conèixer una mica què ha passat aquí, per què surt tantes notícies a la premsa d'aquell temps del doctor Gresa, del metge Gresa, i vam anar a tirar el fil, sí, buscant una cosa em va sortir una altra. La història a vegades ja passa, això, no? Sí. Dius, home, per això és important, deixem estar l'àvia, ja el buscarem, anem per pel metge Gresa. I realment va fer coses extraordinàries, no tan sols a Navarcles, sinó a Talamanca, que va actuar amb una epidèmia de tifus molt greu que hi va haver a Talamanca, també al pont de Vilomara, i ell era assistencial, era un gran metge, era neuròleg, va ser el primer neuròleg d'aquí a la comarca del Bages, i va ser reconegut institucionalment en aquell temps amb medalla d'or de Creu Roja i medalla de beneficència pels seus serveis en temps d'epidèmia. És a dir, va veure que hi havia una epidèmia a Talamanca, i va deixar a Navarcles, que hi havia un altre metge, i se'n va anar allà. Però això també ho va fer el pont de Vilomara, aquest servei altruista de donar, aquest servei mèdic. Allà assisteix, evita que hi hagi una mortalitat més gran a la població, fa assistència, immunitza la prevenció, fa prevenció perquè no caiguin malalts més gent, i a més fa divulgació, o sigui, escriu la Talamanca d'aquella època. Com era Talamanca d'aquella època? Quina gent hi havia? Quines cases hi havia? Ho explica tot. Explica la fauna, la flora, la salut pública, les malalties. Coneixia molt bé Talamanca. Ell anava amb una moto a la mà, una Thundab, i es desplaçava de Navarcles a Talamanca amb aquesta Thundab, perquè la Talamanca no només és el nucli central, sinó que també hi havia cases, masies, cases aïllades, i es tenia que anar desplaçant. I se'n va viure a Talamanca, o sigui, una vocació de servei a la població.
li van reconèixer, i ara, un segle després, l'hem descobert, li vaig presentar amb el senyor Tarín, amb l'alcalde de Talamanca, i quan li vaig explicar, diu, home, doncs, m'agradarà molt fer-li un reconeixement institucional, li posem el nom del dispensari del doctor Gressa, farem un llibre, farem un gran acte, va venir el president del Col·legi de Metges, el doctor Pedrós, i va venir també el doctor Guerrero, de Manresa, va ser un acte que, un dia que plovia, que era un 19 de maig, el dia de l'Expo, que va caure un diluvi impressionant, a més, es recorda la Pilar, més de 40 litres per metre quadrat, dic, i si ho anul·lem? Va passar pel cap, anul·lem-ho, perquè... No sé, de cap volta van començar a venir gent i vam omplir amb 100 persones aquest acte. Un poble que en té 200, no arriba a 200. Doncs dius, home, si això ho féssim a Manresa, 30.000 persones, equivalències. Sí. No seria ben bé, però Déu-n'hi-do, no? I aquesta és la història del llibre. Mm-hmm. És curiós perquè el paper, sobretot doncs aquelles persones que hem tingut, bueno, el Fèlix, perquè ho sé, en el meu cas, o vosaltres també, és curiós el paper important que passa a tenir quan tens un familiar malalt, el metge. És que l'estàs esperant, és que acaba formant part de la teva pròpia família. Correcte. La figura del metge, no? És que, a més, és molt interessant. No, no sé en quin temps es situa, però dono igual. Segle XX, principi. 1892-1942, que va morir jove, més a més. 50 anys. Però és, ara estava escoltant el doctor, i quan he tingut la sort de viatjar o de viure en altres llocs, és curiós perquè els metges acostumen a ser una... Ara m'ho estava apuntant. Una figura que estava per sobre del temps polític, ideologies... Dona igual on vagis, dona igual si a la nostra guerra civil, per desgràcia, aquests dos bandos famosos, donava igual. A tot arreu hi ha històries dels metges que passaven d'un bando a l'altre jugant-se la vida per anar a curar la gent, per anar a buscar medicaments, per fer el que fos. I és un... Jo aquí vull fer un reconeixement, perquè sempre han de reconeixer més de metges. És una pena que no agafem aquests exemples, perquè són herois de veritat. Per això jo ara estic a Santpedor, m'expliquen les històries dels metges de Santpedor. I donava igual, o sigui, donava igual si era durant o després, o després de després. O sigui, els metges sempre han estat per sobre, no? I crec que les històries, com les d'ells, és molt important que s'expliquin, perquè dona una visió molt diferent, també. Perquè a vegades parlem de les nostres històries que sembla realment que haguin uns contra uns altres, uns amunt davant del carrer, els altres, i no era així. Jo crec que la història és molt més llarga, és molt més personal a vegades, en famílies concretes, i a més el metge era una persona, bueno, era el senyor metge, que sí. Per desgràcia s'ha perdut aquesta imatge, igual que el senyor professor, que també n'hi havia de professors que eren a lo millor més posicionats amb una ideologia, però que sobretot en l'àmbit rural, jo crec que la persona sempre sobrepassava, no? No és una pregunta, és una reflexió que va cap a la pregunta. Sí, no? Sí, sí. Una institució, un respecte a la seva figura, a la seva persona, era una persona doncs, que, clar, en temps d'epidèmia, imagineu-vos un segle, fa 100 anys, una epidèmia de tifus, quan encara no hi havia antibiòtics, no hi havia res. Clar, era l'única esperança d'aquella gent, l'esperança. I ho va fer molt bé, perquè no només els va atendre, sinó que els va immunitzar. Que això és la primera vegada que amb Sant Ignasi veus no va passar això. No, no, pobre sant, no el van poder curar, no. Que va ser la primera malaltia del sant aquí a Manresa, que la Pilar ja ho sap, que sí. El tifus era una epidèmia que tothom... Per això un dia us vaig comentar, dic, per ser un bon manresà, bronquítics, tifòdics i reumàtics, aquell temps, No, perquè ho tenien, sí, sí. Realment era així, i Sant Ignasi va agafar dues, la bronquitis i el tifus. Reuma, perquè hi va estar poc temps, però clar. Si no també l'hagués agafat, Perquè però ho agafava tot, aquest home. tan feble que estava, pobre clar, sant. Clar, no menjava, li passava de tot. Sí, sí, sí. Bueno, al final és la figura del Salvador, no? El metge té aquesta figura, doncs, de que qualsevol família, en qualsevol persona que estigui malalta, és el seu Salvador, i si arriba un punt... de que, clar, està en les seves mans, no? Llavors el malalt evidentment li ha de donar tota la confiança, perquè si no malament aniríem, no? Però el malalt i la família, perquè eren bastant... bueno, feien de tot, de psicòlegs, de tot, sí, coneixien tot l'àmbit familiar. Era una altra raó. Eren polivalents, tant immobilitzaven una fractura, com feien cirurgia petita o mitjana, com tractaven una epidèmia... Un part, m'imagino, també. I un part, i amb nens. I ell és especialista primer en ginecologia i parts. Després amb tuberculosis, perquè n'hi havia molta, excepte Talamanca. Talamanca no n'hi va bé. Hi havia més malalties digestives.
però que ho tocaven tot. No és com l'especialització d'ara. Uh-huh. Ell va acabar sent neuròleg, un dels primers especialistes que està aquí a la comarca del Bages, i en tenia molt amb neurologia. Fins i tot feia hipnosis. I es demostra a Talamanca, hi ha encara anuncis de la seva activitat de raig X, tenia un apretet de raig X que passava a la pantalla, que molts acabaven amb una radiodermatitis de tanta radiació que no es coneixia massa els efectes secundaris i acabaven cremats. No, una persona extraordinària realment que va fer un gran servei a la població i que seria just que Talamanca ja ho ha fet, ara m'agradaria que Navarcles i el pont de Vilomara també el reconeguessin. Ja ens hem parlat amb el Cecilio, amb l'alcalde de Pont de Vilomara, sí, perquè ell va assistir també a l'epidèmia de grip del 1918, o sigui, ara farà un segle, també va estar a Pont de Vilomara, va salvar bastantes vides, també voluntàriament va anar al Pont de Vilomara a ajudar, no? Tenia aquest esperit de servei. I dius, home, un reconeixement estaria bé, no? Les coses com el doctor Garriga. Els reconeixements són importants, en figures d'aquestes. I els reconeixements d'aquest perfil, perquè a vegades només són reconeixements a persones que han tingut una relevància política, que a vegades poden crispar o no poden crispar, i està molt bé que també hi siguin. A més, a mi m'agrada que siguin dels dos bandos, perquè jo crec que la història és la història, però últimament posem molt poca gent d'aquest perfil, que és la que realment uneix els pobles i que estan per sobre de les coses amades que puguin passar, no? Vull dir, perquè aquí encara tirem de francos, no? I a l'època de Franco i abans, manés qui manés, hi havia gent com aquesta que estava per sobre de tot. I que quan, bueno, avui dia és el que seria el similar a la gent que està por ahí donant voltes al món, amb missioners o no missioners, i que quan arriba un malalt li dona igual si és del bando A o del bando B, que s'estan matant entre ells allà dintre. Sapiguent inclús que pot ser que salvin una persona que demà, quan estigui sana, vingui a atacar aquell poble i el pugui matar amb ell mateix. No? Jo crec que els metges amb això, jo penso que és una gent diferent. A vegades inclús tinc amics meus metges que em diuen no assolim més èxits a nivell de... Doncs inclús a vegades parlàvem, no?, que inclús a vegades inclús les enfermeres, els enfermers arriben socialment a tindre inclús sous millors i tal, perquè el metge està capficat només amb la seva professió i a vegades està com fora de l'altre, no es preocupa tant a vegades. I aquesta funció del metge jo crec que és molt important, que la recuperem als pobles i les ciutats. A Manresa ha sigut, jo me'n recordo petit, els metges grans de l'època, que venien, diguem, d'aquí, eren metges reconeguts, eren, bueno, jo no sé, vivia a la casa de Vic, jo tenia ja diversos metges, el Bernades, hi havia molta gent d'aquest perfil, que la meva mare, bueno, els meus pares, i tothom es tenia aquí dalt, no?, i més allà de... Tant. Jo recordo el doctor Broig, només per acabar, ell ha dit una cosa molt important, que els metges potser han de ser una mica polítics. Jo també estic d'acord amb això. I el doctor Broig, un dia, que el vam portar aquí a Manresa, amb quasi 100 anys, encara ens va venir amb la presentació d'un llibre que vam fer, La medicina Montserrat, i va venir, pobre home, amb la seva dona, i em va dir una frase que no l'oblidaré mai. Diu, a la meva vida, diu, he arribat a aquesta conclusió, després de tot. Els bons van ser dolents i els dolents van ser bons. Els que es pensaven que eren dels seus, de les brigades, aquells no se li van girar, i els dolents, el del cantó nacional, aquests es van portar perquè era el metge, la figura que l'estimaven perquè havia salvat vides amb un amb l'altre, aquest el van protegir. Diu, per tant, és molt relatiu això, de la dreta, de l'esquerra, són metges, no? I va arribar a aquesta conclusió. De tota manera, el doctor Moisès Brogi, que va ser pregoner de la Festa Major de Manresa, justament va ser un pregó molt polèmic, perquè ell, doncs, va dir una sèrie de paraules i va entrar amb aquesta temàtica dels bons i els dolents. Quan es va acabar el pregó hi van haver gent que per mi, molt mal educats, que no van aplaudir. Perquè clar, si vas a un lloc i no vols anar ni aplaudir, doncs no cal que hi vagis, queda't a casa, que anirem més bé, no? I va ser un pregó que realment va ser molt mogut. Quin paper va tenir a la Guerra Civil? Va tenir algun paper destacat? El doctor Brogi va ser el cap de les brigades internacionals, va ser un cirurgià... Però... No aquest, no del que estem parlant, el doctor Brogi, era una institució, una persona que va salvar de vides, anaven amb els trens aquells quiròfans i allà on s'operaven a primera línia, un metge extraordinari, però clar, era del cantó que va perdre la Guerra Civil, no? Llavors quan van entrar els altres el van depurar, que se'n deia. I el doctor Gresa? El doctor Gresa estem encara investigant coses d'ell, perquè posa ex cautivo. Llavors què vol dir ex cautivo? Per part de qui ex cautivo? Dels nacionals o dels republicans? I sembla ser que probablement el van posar en una xeca per les enveges, perquè ell era una mica monàrquic.
no s'havia pronunciat mai. Així com a Navarcles hi havia el doctor Artigalàs, que era de la Unió Patriòtica, que era de dretes, ell era polític, però tenia uns antecedents monàrquics. I entenem, fent l'estudi, i això encara ens queda una mica per descobrir. Jo he intentat contactar amb tots els tribunals militars d'Espanya i la majoria em diuen que no el tenen, que no tenen la figura, el seu expedient. Per tant, hem de pensar que va ser els propis republicans que el van tancar amb les xeques famoses, que n'hi havia quatre aquí a Barcelona, i que va ser objecte de la cautivitat propa a la República. Una mica com els capellans, com l'Església, que també va passar. Per tant, podríem pensar que la Guerra Civil s'acaba el 39, si va morir el 42, que podria ser a conseqüència de seqüeles que va patir, sí, no? Una cirrosi, va morir a l'Hospital de Sant Pau, ell era neuròleg de l'Hospital de Sant Pau, i els seus companys l'ajudaven, i últimament doncs, tenia vòmits, tenia problemes neuràlgics, i va morir de cirrosis. Cirrosis no vol dir alcoholisme, la gent a vegades associa sempre l'alcoholisme, no. Poden ser moltes patologies, des de tumorals, des de pedres, des de hipertensions. És un quadre que pot afectar molt. Hepatitis, quadres hepàtics, de malnutrició, que potser també lligaria aquí. Imaginem-se un camp de concentració que no donin de menjar, aquestes cirrosis que a vegades... Ell va morir, la seva defunció és per cirrosis hepàtica als 50 anys. O sigui, va tenir una vida molt curta, pobre pare. Vull comentar una cosa que he dit, que per mi és molt important, no? A vegades jo he fet aquí comentaris de que jo, si hagués nascut en aquella època, m'haguessin matat des d'un bàndol o de l'altre. Jo t'ho he dit diverses vegades, Pilar. I no és broma, no vull fer broma amb aquests temes, perquè sí que és veritat que quan... Jo sigo molt curiós. Jo m'he criat al costat del Barxinito, m'he criat amb gent gran, m'he criat escoltant, des de l'avi Roqueta fins a l'avi Ribó, molta gent que jo em sentava allà amb l'avi, que no parlava català, que els altres no parlaven castellà, que tothom s'entenia. I quan he voltat por ahí, que m'agrada molt, sempre he anat a bars de gent gran, m'agrada molt. Ara ja n'hi ha menys, no? Però fa uns anys hi havia els pobles, al bar del poble on anava la gent gran. I sempre han hagut històries molt maques d'un bando i d'un altre. Vaig descobrir moltes coses. Una d'elles, el que vostè ha dit fa un moment, gent que el seu propi bando, dona igual al bando, no parlo de bando, sinó dona igual. Algú que per el que sigui li ha tocat estar en una banda o una altra, han acabat sent presoners d'aquest propi bando, sí. Simplement perquè la seva professió, la seva humanitat, sobrepassava i ho tenia molt clar. I a més o menys, això ha sigut molt, molt exemplar, no? A mi m'agrada molt veure, ara fa temps que no la veig i la vull veure amb els meus fills, La Vaquilla, no? És una pel·lícula que penso que és molt interessant, perquè jo crec que està fet al poble del meu pare, Sos del Rei Catòlico. Va, pues, jo crec que és un reflex molt, molt, molt real de molt el que blanca, realment va passar, sí. I la figura del metge, jo crec que amb això sí. és una figura molt important. I dono igual al bando, jo he conegut gent, conec gent, inclús gent que viu a Manresa, que inclús posant-li a l'apodo de Fornito de tal, a Fatxa, són persones molt estimades per l'altra banda, sí. Perquè quan va acabar la guerra van donar la cara, perquè per sobre d'un bando o un altre hi havia la persona. Saps? Si tu ets el meu amic, ets amic sempre. I si tu ets el meu familiar, ets el meu familiar sempre. I més amb els pobles, potser a les ciutats va ser diferent. No? Per això torno a dir la importància d'aquests exemples, no? Perquè realitats hi ha moltes, cada família és una realitat. Però jo crec que avui dia que hi ha aquests nervis, aquests problemes, que crec que hi ha una falsa història per part de tots, perquè es generalitza molt i es marquen coses que a més ni tan sols es poden provar, crec que això sí que és una realitat, no? Crec que... Totalment d'acord. Fèlix. És que del món mèdic entenc tendent a zero. I entenc zero, però sí que l'has viscut des del punt de vista de família, perquè això, sí, el que deia, sí, tothom un o altre, però arriba un moment que estàs pendent de les paraules del metge. Està clar. L'únic que pensava quan jo era molt petit, hi havia el doctor Selga. Sí. I era d'aquestes persones que, clar, venien a casa i tal, i quan algú estava malalt, doncs venia el doctor Selga, no? Clar, l'evolució d'això, quan et plantes davant del Tall o Sant Joan de Déu i veus on estem ara, ostres, és que ha passat dues generacions, o una generació i mitja, i hem passat del doctor Selga a el que tenim ara, no? Sí, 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 sí. És bestial. Qualsevol dels casos, jo no sé si estan ben pagats o mal pagats, no en tinc ni idea, perquè no sóc capaç de jutjar-ho. Mal pagats, no? Ja t'ho dic jo. Però la qualitat humana que desprèn la gent que està en aquest sector,
difícilment podria estar en un altre. I això és veritat que ho notes només quan ho necessites, però és veritat que es percep, i això lligaria al comentari d'abans, no? Quan ara hem aixecat un fòrum amb aquesta història de l'Altaia, per cap altre motiu la gent se't posa al costat i diu trucades, no? Escolta, jo amb què puc ajudar? Hosti, no, és que jo vull fer alguna cosa. Per tant, aquesta sensibilitat d'haver rebut aquest suport o d'haver rebut aquesta ajuda o d'haver rebut aquest consol, fins i tot, és molt transversal i, per tant, tenim, és molt fàcil sensibilitzar amb aquest escenari. Però és que d'aquesta època no m'ho puc ni imaginar, o sigui, no em puc ni imaginar el que era el que comentaves ara, no? La Guerra Civil o qualsevol altre escenari, estar curant a la gent allà amb un tren, allà amb el que veus a les pel·lícules, no, és que no m'ho puc imaginar. Jo li volia comentar, sí. ell va fregar el conèixer la penicilina, m'imagino. Correcte. Per tant, devia ser, per ell hagués sigut una revolució dins sí, del total. Món mèdic. El descobriment de la penicilina té un paper molt important. No hi ha cap estudi ni res d'ell d'aquella època. No. El que sí que és cert és que ell va intentar aplicar mesures de prevenció i d'higiene a la població de Talamanca. Concretament una bassa estancada que va ser el motiu del tifus. El tifus, quasi tothom en passava, des de Sant Ignasi, com hem dit, tot sempre hi havia algun afectat. Però una cosa és algun afectat, però l'altra ja és una epidèmia que quasi tot el poble estigui afectat i que comencin a morir gent. Talamanca només en van morir 14, gràcies als seus serveis, perquè doncs, els atenia i els tractava i els immunitzava els que estaven al costat. I esperava a immunitzar-los el dissabte perquè la gent venia de les fàbriques que va començar el temps de la industrialització, de la colònia Jorba, i venien el dissabte amb tota la il·lusió. Llavors ell s'aprofitava per vacunar primer els que la família que estava afectat al malalt, intentava vacunar-los aquests primers i després la resta. Va vacunar 80 d'una població de 300 persones, de 300 habitants, doncs és una bona feina. Doncs sí. Fer una bona campanya. La veritat és que sí, sí, sí. I aquí parla de la salut pública. Correcte. De Talamanca. Aquesta bassa, després van tancar, va demanar també que canviessin el cementiri, que les cases estaven plenes, no hi havia ni clavegram, no hi havia aigua potable. Esclar, és que estem parlant de 100 anys enrere, que ens costa a vegades imaginar-nos... Però la feina... I a vegades fem una mala comparació, de la medicina actual a la d'abans. Jo penso que abans, amb tan pocs mitjans, els metges feien meravelles. La pregunta, jo volia fer una pregunta relacionada amb el que hem parlat els dos, també amb el Fèlix, no? Ara que estem en una època, ara ve que està Bellvitge, no? Vaig anar a acompanyar amb un amic de tertúlies d'aquí també, vaig acompanyar amb Miguel Cerezo, i quan entres amb aquests hospitals i que fan coses magnífiques, no? Però que són tan enormes i a vegades, perdona, tan inhumans. Sí, sí, deshumanitzats. Jo tinc una amiga que és doctora, va estar vivint a Manresa, ara està a Santiago Compostela, és doctorada, va vindre de Perú a fer un doctorat a Barcelona en gestió hospitalària, i ella em parlava, de fet, ara està amb uns programes que a Portugal s'estan col·locant, sembla que són uns programes que es van fer en un principi a Anglaterra, sobre el retorn del metge de família. Que important és el metge de família. Sí. Perquè, a més, per exemple, inclús ja socialment... El que explicava el Fèlix, que et venia el pediatre a casa a veure què et passava, que ara no passa això. No només el pediatre, és que a més era molt important, perquè el metge de família, Fèlix pot fer-ho, a casa meva, tots ho hem viscut, això, et venia a veure tu, però veia tota la família i coneixia el problema de la família. Per exemple, si ho transportéssim a dia d'avui... A Portugal em sembla que han baixat un 60% les baixes, perquè el metge de família coneix l'entorn familiar i aquelles baixes que s'agafen per motius X, al final un es dona compte que aquella dona o aquell home està agafant una baixa perquè té un nen malalt, perquè té l'avi, perquè té la iaia, per tot el que sigui. Jo crec que avui dia més mitjans que mai perquè retorni el metge de família sense oblidar-nos dels hospitals. No té res a veure una cosa amb l'altra. No. Jo penso que avui dia amb la tecnologia, amb els coneixements, amb les universitats que tenim, amb tot el que hi ha, és molt important que torni el metge de família. I sobretot, nosaltres tenim l'avantatge de tenir una població com la de Manresa, amb els pobles, potser amb un Barcelona pot ser molt complicat, no ho sé, no soc un expert, però amb un Manresa, amb una comarca, sí que és possible. I crec que és necessari.
I el paper, més a més, dels metges, aquí hem dit, no parlem de política, però sí que hem vist molts metges com han entrat en política i com s'han convertit en alcaldes de la població. Sí. Perquè, clar, la gent va votar i diu, home, aquest senyor no sé si serà bon alcalde o mal alcalde, però a mi m'ha ajudat. És veritat o no? Sí. Més d'una ocasió ho hem vist, que metges que... No, i la humanitat, perquè al final votes la persona en un poble. Exacte. Jo crec que al final en un poble, en una ciutat... jo aquí a vegades critico el Valentí, però la primera vegada que s'ha presentat el Valentí Núñez vaig votar-lo. Per què el vaig votar? Perquè penso que és una excel·lent persona. Ell no és metge. Jo penso que el Valentí és una excel·lent persona. A vegades he dit que és una mica covard políticament parlant, no personalment parlant, perquè és una persona excel·lent, igual que tot el seu entorn és excel·lent. Parlo políticament parlant sempre, vull aclarir-ho. Això. No? Que penso sí. que ell té... Però al final acabes votant per sobre les teves idees amb aquella persona. Jo, per exemple, les properes eleccions a Manresa, més enllà de que pugui tindre simpaties per Ciutadans o no, hi ha un senyor que es diu Miguel Cerezo, que és amic meu. Però també tinc una cosa. Jo crec que l'alcaldable de l'altra banda hauria de ser el senyor Félix Salido, que ell diu que no vota anar i que no li diguin mai... Ja t'ho ha dit diverses vegades, sí, Félix. A més, em diu planteja't que no... No dir-ho mai més, perquè a més sé que tindrà problemes si ho dic. I ell m'ho ha demanat, i a més és veritat, perquè estem en un país molt complicat. Però jo tindria problemes, perquè el Félix, més enllà de que es pugui esbarallar, sé que és una persona molt vàlida per fer el que ha de fer, més enllà de les seves idees, no? Que aquí a vegades es posa com un talibán a vegades i es barallem, Félix, però jo sé que és una persona que... Si m'escolta a mi li diré no te'n rebis. Cap tipus de possibilitat. És la figura del mestre o del director o del metge, en aquest cas, que és una part molt humana, crec que era molt important. Per això penso que hi ha molts metges, inclús, que van crear molta pau en temps de guerres o en temps de dictadures, crec que van portar... I per això també és molt injust a vegades, quan es cataloga, però aquest, estem en aquell bando, no, deixa... No. O sigui, és que era tan peculiar la situació que igual aquell home va donar un pas endavant perquè els propis nacionals, que no eren del seu bando, li van dir, crec que tu hauries de ser la persona idònea per posar-li. Per això penso, l'altre dia parlava, o la importància del fòrum, de començar a donar relleu d'aquells que no han sigut tan coneguts. Sí. Fa dies que no ve el Domènec Corrit, jo sé que ell té ganes de fer una cosa sobre un amic seu, que jo no era íntim amic seu, però que l'he seguit molt, com per exemple Pere Santacreu. Són d'aquelles persones que han passat per una ciutat, que no han fet soroll, però que moltíssimes coses de les que han passat en aquella ciutat venen gràcies a persones concretes. Jo no a grups, sinó a persones concretes. El Félix sembla que sap molt bé del que estic parlant. Vale? Pues és molt important que aquestes persones o les seves històries surtin. Exacte. Encara que siguin 100 anys tard. En el cas del doctor que ara comentàvem, del doctor Anicet Gresa, no sé, crec que la família també hi ha estat implicada, no? Mira, és que és curiós això, i també la vida a vegades les coses van com van. Això era una nissaga, l'avi era metge, el seu pare era metge, el seu germà era metge, i tenia una germana. No en queda cap. Aquesta nissaga no van tenir fills. Ella es va casar amb una modista de Navarcles, que feia molt goig, per cert, als anys 20, i l'altre dia a Talamanca em ve un avi, un senyor d'uns 80 de Navarcles, i em diu, jo vaig conèixer la viuda Gresa. Diu, carai, dic, vostè va conèixer la viuda? Diu, sí. Diu, era molt guapa, diu, perquè era modista, diu, anava amb uns vestits, diu, molt elegants, i la va conèixer. Dic, veus, és petit el món, no? Perquè aquest home em diu que l'havia conegut. Diu, sí, jo tenia, diu, 8 o 9 anys i la vaig conèixer. No van tenir fills, la seva germana no van tenir fills, el seu germà es va morir, el seu pare... I aquesta nissaga, tan important, no va quedar... Ningú, no queda res. O sigui que... La vida vegades... Ni cosins, ni dels parents, no va quedar res. És curiós, una cosa així. Jo estava mirant el llibre i el doctor Rullan ha parlat molt del tema com a neuròleg. Però també té treball sobre el càncer, pel que he vist, o va tractar casos de càncer. Sí, era una persona una mica polifacètica, medicina, doncs... Llavors càncer, oncologia, no era massa... N'hi havia molt pocs de càncer. Sí. A Talamanca potser no és com ara, que augmenta un 10-20%. No se sabia, també, suposo. No, però els diagnosticaven, Sí, sarcomes, càncer de fetge, càncer de pàncreas no en havia vist mai cap, en sortien... A Navarcles, per exemple, en sortien 3 o 4, o molt, a l'any, no? Dius, era minsa. No és com ara, que hi ha una proliferació, sigui per l'alimentació, per les radiacions no ionitzants, perquè tenim un clima també una mica advers, que no és normal aquesta proliferació tan gran de tumoracions. Aquí també és una cosa d'estudiar, que no és massa normal.
i cada any augmenta més. Aquell temps n'hi havia molt poc. Hi havia altres problemes. La gent moria doncs, de malalties respiratòries perquè començaven a fumar, malalties digestives, hi havia moltes intoxicacions, epidèmies... I una pregunta. En aquest estudi, com es comença a treballar? Per dir, bueno, em poso... Atibar el fil és molt fàcil, això, atibo el fil. Oh, bueno, però s'ha de saber atibar el fil, i trobar-ho. Aquí el mèrit d'aquest treball és ressuscitar la figura del metge Gresa, redescobrir-lo. I per això hem tingut que anar als arxius històrics de Sant Pau, de veure aviam, què va fer allà, el seu expedient acadèmic, els arxius del Col·legi de Metges, a l'arxiu de la Real Acadèmia, perquè ell publica dues topografies, dos llibres. Topografia és com una radiografia d'una població, doncs analitza tot. Publica la de Talamanca i la de Navarcles. Les dues guanyen un accèssit. No és el primer premi, però és el segon, és un accèssit. Per tant, és l'únic metge de tota la Catalunya Central que publica dos llibres. Llavors era una moda, es presentava a la Real Acadèmia i era, els metges doncs, que tenien una mica d'interès, eren erudits, publicaven. Ell en publica dues, per tant té molt mèrit. I això és una de les coses també a considerar. I tant que sí. Fèlix, no, ens queda un minut i mig. Marxant d'estudi, sí. Però abans d'acabar, aclarir, no tinc cap voluntat, cap possibilitat, cap capacitat, cap intenció, ni se va passar pel cap, ni serveixo, ni serviria... De metge. De metge segur que tampoc, perquè amb la sang em marejo. Però de polític. I per altra banda, dir que qualsevol que es dedica a nivell, sobretot municipal, a fer de polític, per sobre de les queixes que rep, s'hauria de valorar la quantitat d'hores que inverteix, lo mal pagats que estan per la responsabilitat que tenen, l'exigència popular que genera 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, 12 mesos a l'any, i per tant, dintre aquest escenari, jo estic extremadament feliç amb la meva feina, no em sobra ni una hora, i si em sobra me l'ocupo extremadament bé, i ni se m'ha passat mai pel cap, que ja van haver-hi comentaris temps enrere, ni se'm passa pel cap ara, ni se'm passarà pel cap, i si se'm passa pel cap demanaré a la meva família que em portin al metge ràpidament, a tenir cap tipus de voluntat política. Jo estic perfectament on t'estic. Una cosa que dic jo, perquè aquí hi ha gent que ara pot tirar, una cosa que sempre li dic jo, perquè per desgràcia la gent vàlida, no només ella, Manresa, hi ha molta gent molt vàlida, per desgràcia s'estan apartant de la política i no. O sigui, jo crec que hi ha dues coses que haurien d'estar obligades a la població, obligades, de per llei, perquè a més crec que a tal dret, tal obligació, és una, tots haurien de fer un Erasmus, dos, tots haurien de practicar cap esdeveniment de política. Per cert, vull aprofitar per dir que no cobrem un duro, que això és absolutament altruista, i que no traiem res de profit per allò que deien, algú trauràs de profit si vas allà a perdre el temps, segons tu, no? Home, coneixeràs a gent interessant, molt interessant, i ho fem perquè ens agrada i perquè perdem el temps i fem fotocòpies i ens estudiem. I tant que sí. Tu tampoc en política, Jordi? No, el que sí que jo demanaria, que ara baixés una mica el xufler perquè tingui confiança a la població i a la gent perquè compri i perquè comenci a consumir, perquè aquest país l'hem d'anar tirant endavant, i després que vingui el bon temps, perquè sembla que no... S'han de vendre aires acondicionats. I molts ventiladors. Doctor, moltíssimes gràcies per presentar-nos aquest llibre, per dedicar-me'l, que m'ha fet moltíssima il·lusió, i a seguir treballant, perquè sempre es descobreix temes nous que val la pena. On es trobarà el llibre? Totes les llibreries de per aquí, de Navarcles, també, de la comarca. D'acord, moltíssimes gràcies. Us esperem dilluns i que guanyi el Bàsquet Manresa. Adéu-siau. Gràcies.